lloc que avui visitem amb Albert Primera ja es defineix des de fora mateix com un espai positiu, alegre, lluminós, d'aquells que et fa ganes de conèixer. Situat al barri del Poble Nou, el Navivi Vital Cooking convida a passar una estona en calma i envoltat d'aliments amb garantia no només de qualitat, sinó saludables 100%. El Navivi, això últim, és obligat, menjar per cuidar-se la salut. Això sí, a través d'una carta oberta a tot tipus de tendències, sense acotar-se. Aquí ofrecemos todo tipo de alimentos, siempre son 100% orgánicos, de ganadería, agricultura ecológica, pero no es que seamos vegetarianos o veganos, sino que hay todo tipo de alimentos. Pienso que cada vez más la gente está interesada en lo que es el producto ecológico, orgánico, en comer mejor, un poco más conscientes de la relación que hay entre la comida que como cada día y mi salud. Es un poco la frase de Hipócrates de hace siglos, es haz que tu alimento sea tu medicina. Els responsables de Navivi veuen un canvi de tendència, però són també conscients que el canvi costarà, que és un procés sovint llarg, el de prendre consciència del que ingerim, dels aliments que ens posem a la boca i fins i tot pensar que moltes de les coses les podem fer nosaltres, com la farina, i així evitem la farina blanca refinada, per exemple. Com ens ensenya la propietària d'aquest espai, podem fer-la fins i tot dels cereals que volem. Només cal moldre'ls i en 3 minuts podem obtenir una farina d'altíssima qualitat amb els nutrients necessaris i sense additius químics que gairebé cada dia ingerim en productes sense ni tan sols ser-ne conscients. Son opciones que todos tenemos, que son relativamente simples y asequibles, pero que tienen que ver con nuestras mentalidades, nuestra cultura. Son cuestiones muy profundas que no son tan fáciles de cambiar. I l'Helena hi posa de la seva part. Per això, una de les feines de Navivi és l'elaboració de menús saludables per a les escoles, perquè és conscient que és en aquesta edat quan s'educa i també en l'alimentació. Per cert, que Navivi és com ara s'anomena family friendly, és a dir, obert a famílies amb nens que aquí trobaran un lloc fàcil, amb petites distraccions i fins i tot un espai reservat a la higiene dels més petits.